No ho dudes, és a dir, que realment el cànem, és a dir, jo he conegut el que tinc jo aquí, és a dir, l'espardenyer que diem, i pràcticament en els carrers on vivia jo havia també 2 o 3 espardenyers que se posaven on caia la sombra i els homes treballaven fent la sola de l'espardenya perquè realment ells, ara de ser sabatera, va ser espardenyera. Parlem del cànem i parlem de tot, és a dir, que està clar que hay que produir no lo que estiga de moda, sinó les necessitats agroalimentàries que hi ha. I entonces el camp té que ser la despensa dels habitants que viuen en aquesta comarca i si pot exportar millor. Avui en dia han eixit en aquesta diversificació, per exemple, la família Oliva, que és una gran exportadora de tota classe de productes del camp d'Elx. Això és un orgull que una terra tan fèrtil com és la que tenim aquí al redor d'Elx produïsca tota sèrie de productes. Què és el que jo li demano als polítics, que realment depèn d'ells? Que asseguren un poquet no, totalment de l'aigua. Sense aigua no se pot produir res. En conseqüència, no pot vindre menys aigua i ser més cara, perquè una de les regles de l'economia, si vols exportar, i inclús també aquí en la teva comarca per vendre els teus productes, té que ser que el preu sigui el correcte i que el llaurador, per almenys, no perga diners, perquè ara tots els llauradors del camp d'Elx pràcticament estan perdent diners i això és impossible. Entonces, l'última notícia d'ahir pareix ser que ja he programat una reducció de l'aigua. Si no et ve del Tajo, els polítics tenen que pintar i se pot vindre l'aigua de qualsevol puesto. Estem en l'Espanya húmeda i en l'Espanya seca. I no costa tant portar l'aigua a aquesta zona del sud-est d'Espanya. Múrcia, Almeria i Alacant deuen de tindre aigua. I això els polítics d'Elx tenim que defendre-ho a mort, que això és impossible que passi. I aquesta és una petició expressa que faig jo a la classe política, perquè per desgràcia depèn d'ells, perquè jo crec que si depenguera dels científics o dels tècnics no hi hauria cap problema. Però aquestes persones pensen avui blanc i demà negre i això jo crec que no és una forma d'actuar en el sector econòmic. Però a aquestes altures de la pel·lícula, patir d'aigua és una grosseria. Això tenia que estar superat. I això és una petició expressa que jo faig perquè aquesta terra tan fèrtil i tan meravellosa no patisca d'aigua. Ma abuela materna vivia al costat de la basílica mateixa, que havia un forn i una carpinteria, i jo venia molts dissabtes a gitar-me a casa de ma abuela i de més, recordo això. Era una esquina que havia, que feia a una font que havia enfront de la porta de l'òrgan. Ma abuela vivia allí i entonces jo me recordo d'això. Però no recordo aquesta figura per allí, per la iglesia, no me'n recordo. En el meu barri sí que hi havia diversos espardenyers, cantant i de més, fent-se el nuvolet, és a dir, era altra cosa, no era un treball intens com avui en dia, que se fan 8 hores, abans era de sol a sol, però se treballava en aquest aspecte d'una forma més liberal. Això, clar, econòmicament no és possible. Això era de tiempos pasados.